valencians. No podran treure res davant d'un poble unit, alegre i combatiu. No tenim por, tenim la raó. I el 20 de desembre anem a per ells. Anem a per ells amb un somriure, amb valentia. Els hem plantat ja, els plantarem a Madrid. Farem escoltar la nostra veu, la veu del nostre país, pel nostre país valencià i per les persones volem allevar-lo acompanyat dels nostres companys que van en ella a Madrid. Moltíssimes gràcies a tots.